Tanquem avui una setmana que, informativament parlant, ha tingut uns protagonistes d'excepció. Els Reis en la seva visita oficial a Catalunya. La visita oficial que els Reis Joan Carles i Sofia han realitzat aquesta setmana a Catalunya té com a primera valoració el fet remarcable de la voluntat dels monarques de conviure uns dies entre nosaltres per tal de conèixer millor la realitat catalana en tots els seus aspectes. Como rey, os estimulo a que cumpláis las exigencias del pueblo, gobernando con todos y para todos, con libertad y justicia. El rei tampoc no es va estar de destacar el paper capdavanter que Catalunya juga en l'actual estat de les autonomies. Hasta tal extremo que pudiéramos decir sinceramente, con realismo y buen sentido, que si Cataluña va bien España. Y si por el contrario, en esta comunidad las cosas se hacen difíciles, los problemas irresolubles y poco claras las perspectivas de futuro, también se oscurecerá el panorama general de nuestra patria. Es hora de romper las fronteras. El abrazo de los hombres se hace múltiple e ilimitado. L'exemple català en la transició ha estat bàsic per l'estabilitat i per la recuperació d'Espanya. Catalunya s'ha sentit segura d'ella mateixa i ha transmès aquesta seguretat a la resta d'Espanya, tot i mostrant la seva modèlica fermesa. Sa Majestat va deixar ben clara la idea d'integrar totes les comunitats espanyoles en un diàleg fecund i sincer, amb la convicció que sense Catalunya aquest diàleg no seria possible. La corona, que por definición potencia y estimula la realización de la voluntad de todos los españoles, asume la responsabilidad de mantener ese diálogo permanente, creativo y irreemplazable entre todos ellos. Sin Catalunya, ese diálogo no sería posible. D'un poble que no demana que li regalin res i que demana que el respectin. Va advertir també que els espanyols tenen posada la mirada en aquesta terra. I que demana que el respectin. Os insto a que continuéis en la labor de hacer una Cataluña próspera, abierta y seductora. I que demana que el respectin. Considerarnos a la reina y a mí barceloneses por amor y vocación. Aquests eren, doncs, els missatges del rei. Reconeixement del paper capdavanter de Catalunya a l'Espanya actual, invitació al Parlament a garantir una convivència harmònica al nostre país i estímul perquè Catalunya sigui el mirall on es mirin la resta de comunitats autònomes.